Hola, anem a fer un vídeo per a veure la persistència de dades amb Docker Hub i GitHub Codespace. GitHub Codespace té una forta vinculació amb Microsoft Azure i és per això que Codespace realment s'implementa sobre màquines virtuals d'Azure, Azure Virtual Machines. Aquest projecte vol vol provar la persistència real de dades entre contenidors de Docker dins de GitHub Codespace i simulant, per tant, un Azure Files. D'acord, deixaré el repositori de GitHub en la descripció i què demostrarem, què anem a fer. Anem a crear un volum de Docker persistent, anem a llançar un contenidor i escriure en ell de Docker, anem a llançar un segon contenidor de Docker i escriure en ell i crear una carpeta, anem a llançar per últim un tercer contenidor i comprovar que efectivament ja tot el que hem escrit està allí i amb tot això pues, demostrarem que Codespace és un entorn realment persistent i finalment esborrarem el volum i acabarem la pràctica. Val? Com fer-ho? Vale. A veure, executar. Anem a primer copiar esta comanda de Docker i així, vale, així tenim el Codespace, d'acord? Pues bé, així, què anem a fer? Pues Docker run, val? Menys it, nom alpine1, i anem a crear menys v, una unitat virtual que es dirà persistent i que dins del contenidor serà slash dades. D'acord? Pues bé, sense més. I així el que farem és escriure, val? Crear així en l'eco, crear el fitxer demo1, així el tenim. I a veure, control V, vale, control V, eco text de demo1 en dades demo1 txt. Bueno, pues ja ho tenim. Ixim. I ara el que faríem seria docker rm alpine1 i bueno, eliminem este contenidor ja. Ara anem a llançar un segon contenidor que li direm alpine2. Així està. I anem a fer el mateix que abans, val? És a dir, bueno, demo2. Anem a escriure un fitxer de text, val? Vale, així està. En la unitat persistent, val? Que es diu persistent, i bueno, queda perfectament gravat. Anem si a casa allí, val? Dades es diu així, dins del contenidor es diu dades ls i tenim demo1 txt, demo2 txt. Anem a crear una carpeta mkdir carpeta, bueno, i fem ls i efectivament pues esta carpeta demo1 i demo2. Bueno, i així anem a borrar este segon, a veure, el pine2, este segon container. Anem a llançar ja el tercer, que serà el pine3, i anem a comprovar que efectivament, a pesar d'haver eixit i d'haver eliminat, borrat, remove el segon contenidor, pues efectivament les dades encara estan, val? En la unitat persistent. Pues res, anem a cd dades ls i efectivament pues ho tenim així, tenim totes les dades. Si a cas fem cat demo 2
txt, val? I veiem el text. Pues res, eixir, i anem a veure ara la unitat virtual. Era Docker, volume i ls. I mos llista, ne tenim una, val? Que és local i que es diu persistent. Així la tenim. Bueno, pues, què podem fer? Borrar-la, val? Anem a borrar-la. No sé si havia borrat jo el contenedor d'Alpine 3. Vaig a borrar-lo perquè és que si no teniu tots els contenidors borrats, associats a una unitat persistent, no podem borrar la unitat virtual persistent. Bueno, pues en comptes de l'S, rm, remove, i es dia persistent. Pues ho ha fet correctament. A veure, llistem i a veure, no és això el que jo volia fer. A veure, el que volia fer era llistar exacte els volums i vale, no l'he borrat, no sé per què. Anem a assegurar-nos. rm persistent, no sé el que ha pogut passar. A veure, està en ús, vale, sí, clar, acaba de llançar sense voler, vale, Alpine 3, ara sí que va borrar-lo. Exacte, l'ha borrat, i ara que el llistem, efectivament, ja està, d'acord? Un poc de problemeta al final, però res, al final és manejar els contenidors, les unitats virtuals i administrar-les a través de les comandes. Fins ací la demostració.